Els campionats d'Espanya de triatló en distància olímpica tornen els dies 27 i 28 d'agost a Banyoles. En paral·lel a aquesta prova estatal es disputarà també el campionat d'Europa de triatló per relleus mixtes de clubs, perllongant així la presència de la capital del Pla de l'Estany com a seu d'alguna de les proves del calendari d'esdeveniments continental. El 2009, Banyoles va fer una aposta pels esdeveniments esportius i especialment pel triatló, que li ha donat la projecció i el reconeixement que la ciutat, el seu entorn i les instal·lacions mereixien, segons paraules del mateix alcalde de la ciutat, Miquel Noguer. Una bona demostració és el fet que any rere any triatletes, tècnics i clubs aposten per Banyoles i destaquen que és un dels millors indrets del món per la pràctica del triatló. Des del consistori banyolí posen èmfasi també en el gran equip de voluntaris i voluntàries que són peça fonamental per desenvolupar una competició de luxe i que novament tornaran a col·laborar amb la Federació Espanyola de Triatló en l'organització de les proves. Així doncs, el darrer dissabte i diumenge d'agost, els i les millors triatletes nacionals i europeus es donaran cita al voltant de l'Estany per gaudir dels circuits ja reconeguts per tot el triatló internacional. El dissabte 27 d'agost tindrà lloc les competicions de les categories júnior, juvenil i grups d'edat del Campionat d'Espanya, mentre que les proves elite seran el diumenge 28, repartides de la següent manera: la femenina a 3:15 del matí i la masculina a 12:15 del migdia. A més, el dissabte 27 se celebrarà, com dèiem, el Campionat d'Europa de triatló per relleus mixtes de clubs, que començarà a 1:15 del migdia. Per altra banda, i més enllà de la competició, el dimecres 24 d'agost al vespre es farà la presentació en línia de les proves, així com la reunió tècnica del Campionat d'Espanya de triatló en distància olímpica, que s'emetrà en directe pels canals de Twitch i YouTube de la Federació Espanyola. El divendres 26 d'agost començarà la recollida de dorsals per categories i de 6 a 8 de la tarda s'emetrà també en les plataformes audiovisuals de la Federació Espanyola de Triatló la prèvia de les proves en directe des de Banyoles. Alejandro Seguí y dorsal 17, Beatriz Medrano, pues ya están dos.